Espinalbet va celebrar el cap de setmana la Festa Major. Dissabte, els nens del poble van gaudir de jocs de cucanya i inflables. A la nit es va celebrar la Festa Country. Diumenge, el dia gros de la festa va començar amb una cercavila que va recórrer diversos llocs del municipi. La cercavila estava precedida pels gegants i els nens d'Espinalbet, la Copla Pirineu, els trabucaires de Castellar del Riu i centenars de persones que els acompanyaven fins a l'església. Un cop a dalt es va fer el ball de nans, el ball de la coca, el ballet de gegants i finalment Sant Miquel va matar el dimoni. Per després de la matança, donar pas al repartiment de premis i a la missa oficiada pel rector de Berga, Marc Majà, que enguany es va fer després dels ballets. També es van repartir els panets i es va continuar amb un ball vermut. La Festa Major d'Espinalbet va cloure la tarda amb el ball al centre cívic. Televisió del Berguedà n'emetrà un resum. Gràcies. Tres dies van passar de Festa Major els veïns de Fonollet, un petit grup de cases disseminades que pertanyen al municipi de Porreig. Però geogràficament estan situades molt a prop del poble de Casserres. Els veïns no deixen de celebrar cada any la seva festa amb activitats prou divertides com els concerts de rock, entrepanada popular, cavallada, vole i palla, resistència amb espino, sopar nit jove, missa, jocs i balls, com aquest, amb el grup Són Dos. L'alegria i la festa va continuar fins a la matinada, entre ball i ball, un entrepà de tastet i una mica de vi. A peus de l'església, testimoni mut de la Festa Major.